De totes aquestes cartes n'has d'agafar una. La carta que agafis l'ensenyes a tothom, jo l'endevino. Em sembla bé? És aquesta, la baralla espanyola. Remeno una miqueta. Espera que es fa una foto. Molt bé, vinga. Espera, que haremos un bodegón. Té que agafar el barret. Ja està. Altre balconet, que fa més efecte. Ja està. Ai, el que s'ha de fer per sortir el diari. Vinga, jo faré així amb les cartes i quan tu vulguis em dius prou. Et sembla bé? Vinga, per aquí. Et va bé? M'agafes la carta, si vols, aquesta. La mires, l'ensenyes i la deixes quieta perquè les càmeres la poden pillar i poner por los pantallones estos. Es veu? Poden contestar, sisplau. Gràcies. Ens està costant per moments. Ja està? Molt bé. S'ha vist, eh? Ara, atenció, la deixes aquí al mig i la trobo. És tan bueno, este? Vinga, remena. Remena. Remena, nena. No, home, no, filla meva, que no fas l'amor amb el guapa que vas. Ai, perdó, que m'he equivocat. Perdó, perdó. Perdó. Ah, para, que m'he equivocat. És que l'hauries d'haver firmat. És que m'he equivocat, eh? A mi no sé què em passa, no estic fill. Ai, senyor, que em sorti, firma-la. No, no, ja està. Has vist? Mica en mica es van despertant tots. Gràcies. Firma-la, Gemma, firma-la. Però per aquí, per on estan los bastos, eh? A dalt de Cerdanyola estan pensant, vols dir que no la sap? Molt. Gràcies, veus? Tinc una carta firmada per tu i una pelota del Rafa Navidad. Vinga, m'agafes la carta, sisplau, i el que farem serà perdre-la. Ara sí, la deixes aquí, que... Per trobar la carta, el que farem serà perdre-la i tancar les cartes dins d'això, que és un estuig. Pots mirar, sisplau. Estuig. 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 Perdó. Estuig. He dit estuig. Perdó. Posem les cartes dins de l'estuig. Hay que hablar bien, eh? Castellano, estocho. Tanquem l'estocho. Estuig, estuig, senyora. Tenim això. És una gometa. Està ben dit, gometa, senyora. Gràcies. Gometa, nen, s'ha de parlar bé, si no et foten bronca. Gometa. Posem la gometa al voltant de l'estoig. Hi ha gent que es podria quedar a casa. Vinga, posa així, sisplau. Molt bé, aquí. Aguanta. Ah, aquí. Molt bé, Gemma. Tenim més material. Tenim això. És una bossa de paper d'estrassa. Papel de... d'este. Com es diu estrassa en castellà? Estraça. Estraça, sí, això, ma mare. Vinga, i ensenyarem que dins de la bossa no hi ha res. Que les càmeres lo pillen, muy bien. Estupendo, vinga, sisplau, fem una cosa, fica la mà i digues que no hi ha res, sense mirar. No et fa por ofegar-te i et farà por ficar la mà, filla meva. Va, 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 que estàs fent el tit davant de tothom. Ves que no et treguin el premi. Perquè és una cagada. Va, fica la mà, tranquil·la, que no hi ha res, eh? Ni una cucaratxa. Així, ja està. No, que no, no la mates. Va, fica-la. Tots ho volien, eh? Que li fotés un susto. Vinga, no hi ha res, no hi ha res, filla meva. Posa la mà dins. No cal que entris. No, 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 la mà. Deixa la mà així. Perquè vull presentar aquest joc. Este juego se titula Churro Media Mango Mangotero. Que no, pobreta, eh? Vamos a presentar este truco como Dios manda. Atención. Estocho. Dentro de la bossa. Toca. És aquí. Aquest joc en català es diu la carta apunyalada. En castellano se diu la carta apunyalada. I en anglès? Apunyalated card. No tinguis por, Gemma. Només donant un copet acabo de fer saltar la goma... de l'estoig. Amb un segon copet obro l'estoig. Vaig a treure la teva carta. Ja està. Tanco l'estoig, poso la goma. Tens por, Gemma? No pateixis. No comptis cap a mi.